rogeix i a la follia que t'exalta al mig en l'aire, a la virtut que se t'inspira entre les pedres i els seus déus i els que elles són, a la boja veritat, a un arbre fent-se vell i ample, al nèctar resplendent d'una tenebra que s'allarga i on els colzes se t'hi en van, al culte a destruir-lo i a l'objecte, si mateix, al més pobre, al trapezi i a la corba del misteri. Allà, m'has dit, viuen i lliures els teus fantasmes i amb el gest, fent-se carícia, es fan amics i criden i conviden a la dansa alguns meus dubtes. Els altres erren pel prat d'una delícia, el balanceig del fil més prim entre l'obert i el salt no fet d'alguna llebre.